El parc que s'està construint a l'entrada de Puigcerdà ja té nom. Després del procés de participació ciutadana que va engegar l'Ajuntament fa uns mesos, els veïns i veïnes de la vila han decidit que el nou espai s'anomeni Parc dels Quatre Camins. Aquesta opció s'ha imposat a les altres proposades pel consistori, que eren Parc de Sant Marc, Parc de la Baronia i Parc de la Creu del Coix. De fet, l'Ajuntament va proposar uns quants noms per començar la votació, però va dir també que si hi havia qualsevol veí, qualsevol ciutadà, qualsevol col·lectiu que volia proposar algun nom més, doncs també l'inclouríem a la votació. Precisament el nom de Parc dels Quatre Camins va ser proposat per un ciutadà de Puigcerdà i finalment doncs, aquest és el nom que ha acabat guanyant, per tant es dirà Parc dels Quatre Camins. Ara l'Ajuntament ja ha acabat la segona fase de les obres i a principis de setembre començarà la tercera i última part. Bàsicament el que s'hi fa és els serveis, que hi posarem una zona de lavabos, es construeix també una pèrgola, hi haurà tota una retolació amb lletes molt grans que posarà Puigcerdà just a l'entrada, es completa també la zona infantil i la part que faltava d'arbrat i plantes arbustives. Amb això deixem completada aquesta zona verda. L'objectiu de l'Ajuntament de Puigcerdà amb la creació d'aquest parc és millorar visualment el principal accés de la vila i dotar de serveis al barri de la Baronia. En total, l'obra haurà tingut un cost de 400.000 euros i s'haurà finançat amb diners de la Diputació de Girona i del mateix Ajuntament.